Som a les oficines del Centre de Llaus, al poble de Casau, al costat de Viella, i ens dediquem a fer el seguiment durant tot l'hivern de l'evolució de la neu i del perill de llaus. El Centre de Llaus del Consell General es va formar el 2003 i emplaçats aquí en aquestes oficines estem des de fa 4 anys. Treballem 3 tècnics, la Montse, l'Ivan i jo, i durant tot l'hivern ens dediquem exclusivament a temes dedicats a la neu, a seguir les nevades, el temps, a emetre butlletins i a informar a la població de quin és el perill de llaus existent a la zona. Ens posem a treballar molt aviat, a les 6, quarts de 7 del matí. Analitzem totes les dades que tenim fins a aquell moment, dades de camp i dades de les estacions automàtiques, i emetim un butlletí que surt i fem la màxima difusió d'aquest butlletí a través de les xarxes socials, de la ràdio i de la pàgina web que tenim. Això significa que el Jordi i el seu equip no tan sols fan la previsió del risc de llaus per als excursionistes que visiten les muntanyes de la Vall d'Aran a l'hivern, sinó que també fan una previsió, i en aquest cas molt específica, per garantir la seguretat de la carretera que puja al port de la Bonaigua. Pas més importants, i de fet es va ser el germe que va crear el Centre de Llaus del Consell General, va ser la predicció de la carretera de la Bonaigua i de l'accés al Pla de Beret. És una predicció local, és una predicció diferent a la predicció de muntanya, en el que avaluem cada una de les zones cartografiades i conegudes, zones de llaus que afecten a la carretera, doncs quina probabilitat, quines possibilitats hi ha que aquelles llaus puguin arribar al traçat de la carretera. No és una predicció pública, és un butlletí que fem específic per responsables de les carreteres, per protecció civil, i que d'alguna manera ajuda a que puguem mantindre oberta o tancada la carretera, prendre decisions de circulació en la carretera i, per tant, que quan estigui oberta doncs, estigui amb les màximes condicions i de seguretat possibles. Per fer aquesta cartografia que tenim aquí, que utilitzem per la predicció de la carretera de la Bonaigua i de Beret, han partit dels mapes base que es van publicar als anys 90 i començaments del 2000 per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Són uns mapes a 1:25.000 que nosaltres hem redibuixat i hem fet amb més detall a escala 1:10.000, en els que definim la màxima zona que pot afectar les allaus, però també, sobretot, les zones de sortida d'aquestes allaus i la seva afectació sobre el traçat de la carretera. Al llarg del Pirineu seria una de les vies de comunicació que es mantenen obertes durant tota la temporada hivernal, que té més activitat de llaus. Pensem que és una carretera que surt de cota dels 1.500 metres, supera fins passa el port prop dels 2.100 metres, amb uns pendents, tant a la vall de Ruda com a la vall de la Bonaigua, que superen en molts casos els 35-40 graus, i per tant que l'activitat és important i molt recurrent. Normalment solen sortir 2 o 3 cops per setmana a fer treballs de camp, sobretot per mirar els perfils de neu. Però avui els acompanyarem per canviar un sensor a l'estació meteorològica automàtica situada al capdamunt del port de la Bonaigua, amb menys neu de la que sol ser habitual. El que destaca d'aquest gràfic és bàsicament l'evolució de les temperatures. Veiem que estem al mes de desembre, de gener. El gener sí que hem tingut unes temperatures baixes, però bàsicament durant el mes de desembre, en cap moment, les estacions a 2.200 metres d'alçada han registrat temperatures negatives. Ha estat un desembre realment càlid a cotes altes. I també veiem una mica quina és l'evolució i l'activitat de llaus, de tot tipus de llaus, de petites dimensions, de grans dimensions, que realment ha estat un any comparat aquesta gràfica amb gràfiques d'anys anteriors, realment molt poca activitat de llaus. Per contra, també la viabilitat i la circulació a la carretera de la Bonaigua no ha tingut cap problema. I veiem que l'última de les caselles que tenim aquí, que ens indica si la carretera de la Bonaigua ha estat oberta o tancada a causa de les allaus, veiem que tenim dos dies que ha estat tancada en el total d'aquests gairebé 60 dies que portem d'hivern.
cop deixen les pistes d'esquí, remunten una pendent en direcció a unes immenses llumades situades per damunt dels 2.000 metres d'altitud. Estem pujant per el vessant oest de la Cigalera, al cap del port de la Bonaigua, i anem a fer un manteniment de l'estació que vam col·locar el 2011 per millorar la predicció d'aquest sector de la carretera i també del sector de la carretera que baixa cap al Pallars. El dia és radiant i cap al sud la serralada del Pirineu es mostra ben blanca amb bonics cims com el Ratera. Per aquest indret, a part d'ells, també s'hi aventura algun esquiador que realitza fora pistes. De totes maneres, en general, els membres del Centre de Llaus del Consell General d'Aran solen moure's per aquí en total solitud. Després de mitja hora de remuntada, arriben a l'estació automàtica, un gran pal farcit de sensors per analitzar les condicions meteorològiques de la zona. Estem en un lloc de trànsit, és el límit del vessant nord del Pirineu, vessant atlàntic, clima atlàntic, molta més precipitació, i el vessant sud, el vessant clima mediterrani, el Pallars Sobirà, i per tant la carretera travessa aquest sector i és un lloc on sobretot s'acumula molt de vent. Hi ha una forta presència del vent que modifica la neu i la seva distribució. El Jordi està pujant a l'estació automàtica i es disposa a desmuntar el sensor de radiació que fa uns dies que no funciona correctament i l'hem de baixar per revisar-lo. Sovint passem per aquí, que l'estació estigui en correcte funcionament i a més des de l'oficina, amb el software adequat, podem anar controlant que enregistrin correctament les dades. I aprofitem aquestes setmanes de bon temps doncs, per fer justament aquests manteniments. Això és una estació meteorològica automàtica, la de Cap del Port, situada a uns 2.200 metres d'alçada, just a damunt del port de la Bonaigua. Aquesta estació enregistra paràmetres meteorològics com la temperatura i humitat de l'aire, la radiació, l'origen de neu i el vent, tant la seva velocitat com la direcció. Sí, és totalment automàtica, va alimentada amb un panell solar i nosaltres des de l'oficina i amb el software adequat doncs mirem les dades que enregistra i que funcioni correctament. Aquí, a l'hivern del 2013, va arribar a nevar tant que el gruix de neu va arribar fins ben bé on és ara el Jordi, fins a les seves botes. Tant pel vessant de la Vall d'Aran com del Pallars, la carretera que puja al port de la Bonaigua és un autèntic escalèstric, ple de corbes, moltes d'elles amb girs de 180 graus. La forta pendent per on transcorre la carretera pot esdevenir una autèntica ratonera en cas de llaus. Per això, poder-hi circular amb seguretat sempre ha estat prioritari pel govern aranès. Som un país de muntanya, però a banda d'això que ja és conegut per tothom, teníem accessos al nostre entorn, ni un de comunicació amb el Pallars, que és la carretera del Port de la Bonaigua, molt complicada, sobretot amb els mesos d'hivern, i que, per tant, la predicció que pogués garantir seguretat amb aquesta via per nosaltres era importantíssim. Vàrem arribar a un acord amb la Generalitat de Catalunya, ja fa anys que fem aquesta predicció i que de cada cop l'anem millorant molt més. I, sobretot, també una altra qüestió que nosaltres volem potenciar i que entenem que mereix tots la nostra atenció, que és la predicció a l'entorn natural a les nostres muntanyes. Per tant, aquesta pràctica de l'esquí de muntanya, de poder oferir el nostre entorn, però amb el màxim de coneixements i d'informació als persones que practiquen aquesta modalitat d'esquí de muntanya. En el cas de la carretera de la Bonaigua, la tasca d'en Jordi i el seu equip va molt més enllà d'informar sobre el risc de llaus. Lligat a la predicció, el que fem és desencadenament de llaus. És a dir, provoquem les allaus, provoquem que la neu caigui, trencar la neu, de vegades arriba a la carretera i de forma que, un cop fem aquesta actuació, ja podem obrir. Això ho fem amb un aparell que es diu Decibel, que és com una campana que portem suspesa amb un helicòpter, ens situem a la part alta dels vessants,
provoquem una explosió i això fa que es pugui trencar la llau i pugui baixar. No és perillós, de fet sempre es fa en unes condicions meteorològiques favorables, això sempre ens ho indica el pilot, per tant necessitem sobretot visibilitat i que el vent no sigui molt intens. En aquesta carretera del Port de la Bonaigua tenim control de més de 30 quilòmetres i cal tenir en compte que de manera anual en més de 40 punts hi cauen allaus que afecten la carretera. Això vol dir que una proporció molt alta d'aquesta carretera doncs, es veu afectada per allaus i la importància de fer aquesta predicció detallada del perill de allaus. Veus aquí, doncs, un grup de persones pràcticament anònimes per la majoria d'esquiadors que es desplacen a la Vall d'Aran a l'hivern, que gràcies a la seva tasca diària proporcionen una valuosa informació per garantir la seguretat, no sols dels esquiadors de muntanya que es desplacen per les muntanyes araneses, sinó també dels que circulen en cotxe pel port de la Bonaigua.